aquí els tenim. Són més de 200 persones que entren en aquests moments a la plaça Mercadal de Reus. Sigueu molt benvinguts. Amb el crit de llibertat pel nostre país, pels nostres presos, per Catalunya. I aquí ens porten... Molt benvinguts, atletes. Aquí tenim la bandera dels Camins de la Llibertat, on es van marcant poc a poc per tots els municipis on van passant. Tenim ja marcada la ciutat de Reus, on ens trobem ara mateix. Benvinguts a tots i a totes en aquesta plaça Mercadal de Reus. Per la llibertat dels presos polítics, per la llibertat dels exiliats, per la llibertat del nostre país, per Catalunya! Corredors, benvingudes, corredores, moltíssimes gràcies per estar aquí en aquesta plaça Mercadal, per fer aquesta marxa dels Camins de la Llibertat. Dius també que tenim entre nosaltres el Jordi Perelló, dius que tenim entre nosaltres el mecànic de Reus, que es va afrontar amb tota la seva dignitat a l'intent de fer-li por, a l'intent d'haver d'entrar, que va patir. Ell, amb la seva dignitat, ens va donar una lliçó a tots i li volem agrair que avui que estigui avui aquí entre nosaltres. Així doncs, Jordi, moltíssimes gràcies. I així doncs, donarem pas ara als parlaments que estan previstos. Dius només que tota aquesta plaça l'únic que vol fer avui és donar un missatge d'esperança i d'il·lusió. D'esperança perquè tenim el ple convenciment que malgrat tots els entrebancs que tenim i amb tota seguretat tots els entrebancs que tindrem, la victòria serà nostra. Perquè peti qui peti guanyarem aquesta batalla per la llibertat del nostre país. Així doncs, sense res més, comencem amb els parlaments. Us deixo, doncs, en primer lloc, amb la regidora de la CUP a l'Ajuntament de Reus, la Mariona Quadrada. Mariona, com vulguis. Bona tarda. Gràcies, caminadores i caminadors. Gràcies als que aneu i gràcies als que veniu. Hi arribarem. Polítics presos, en diuen alguns, que potser no són aquí ara mateix. Quina vergonya fer servir un eufemisme. Una tergiversació d'adjectius per voler canviar un significat palpable, autèntic i dolorós. El que no entenem és com se senten les persones que així ho defineixen. Ens preguntem cada dia, cada nit, si no noten un rau-rau com un corcó a l'estómac, si poden dormir a les nits amb tranquil·litat, tant aquells que ho afirmen rotundament com aquells que amaguen el cap sota l'ala i no es manifesten o ho fan a mitges. No se'ls recaragola l'ànima davant d'una justícia corrompuda que condemna persones titllant-les de terroristes? No es pregunten res davant l'onada feixista de carrer que actua dia rere dia sense cap pudor davant de tots nosaltres? Presos polítics, en diem nosaltres. Ben alt i ben clar. Persones que no han comès cap delicte. Persones que el que han fet és defensar les seves idees democràtiques i legítimes. Persones valentes que han estat capaces de plantejar un desafiament pacífic al sistema polític establert per construir-ne un altre de més just, amb la complicitat de tots nosaltres, de milions de persones.
Tanmateix, aquí hi ha el nostre guany. Més enllà d'allò individual, hem aconseguit aquesta consciència social que ens fa fortes davant de qualsevol embat. I d'això se'n diu sobirania. I totes nosaltres, ara mateix, la representem aquí, en aquesta plaça de la qual no ens podem moure. Iniciatives com la d'avui ens fan més obstinades, ens empenyen a tenir coratge per continuar, perquè sí, continuarem fins a alliberar-los a totes i a tots, fins a alliberar-nos tothom, tot el nostre poble. Exiliades, exiliats, preses i presos polítics, llibertat! Llibertat! Moltíssimes gràcies, Mariona. I donem ara el pas, la paraula a la Noemí Llauradó, diputada al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana de Catalunya. Hola, moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes, caminadores i caminadors. Moltes gràcies a tots per haver pintat de groc i per estar continuant pintant de groc els nostres senders, els senders de les nostres terres, d'aquest groc de llibertat. Deixeu-me explicar un dels moments més durs que he viscut, que més m'han colpit l'ànima i que cada dia em remou les entranyes. És aquell 22 de març, el dia abans en què van tornar a ser empresonats les nostres diputades, la nostra presidenta del Parlament i els nostres diputats, la Carme Forcadell, la Dolors Bassa, el Josep Rull, el Jordi Turull i el Raül Romeva. I quan la Marta Rovira també es va veure obligada a exiliar-se. Recordo exactament que tots sabíem que l'endemà se'ls quedarien. Era el dia del ple d'investidura del Jordi Turull, de la primera votació, i va ser un ple trist, va ser un ple molt trist. L'endemà rebíem la carta de la Marta Rovira dient-nos que havia decidit marxar a l'exili per tornar a tenir la veu lliure. També tornaven a empresonar la resta de companys, juntament amb els dos Jordis, amb el Quim Forn i amb l'Oriol Junqueras. Recordo especialment l'abraçada que ens vam fer amb el Raül Romeva. Una abraçada en què, més que donar-li coratge jo a ell, me'l donava ell a mi i a tots els companys del grup de qui s'acomiadava. Per això vull llegir les paraules del Raül aquí a Reus. Diu el Raül: no ens ploreu, reivindiqueu-nos, que la nostra presó serveixi per tal que qui encara no ha vist, escoltat o entès, finalment ho faci. Estic al vostre servei. Doncs reivindiquem-los com ho fem avui amb aquesta marxa de Camins per la Llibertat. Reivindiquem-los fins a assolir la seva llibertat i la del nostre país. Llibertat, preses i presos polítics. Us volem a casa, exiliades i exiliats. Visca la República i visca la llibertat. Moltíssimes gràcies. I tot seguit ara donarem la paraula a l'Eusebi Campdepadrós, diputat del Parlament de Catalunya per Junts per Catalunya. Bona tarda a tots. Moltes gràcies per tots els que heu vingut caminant fins aquí. Moltes gràcies per tots els que continuareu caminant de color groc, que és el que no volen veure, fins a la presó d'Estremera, on hi ha en Quim, on hi ha el Raül, on hi ha l'Oriol, on són el Josep i el Jordi. I anireu també fins a Soto el Real, on hi ha els dos Jordis, els líders d'Òmnium i de l'ANC. I anireu també fins al Calameco, on hi ha la consellera Bassas i la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Però també
Això arribarà al cor dels que són a l'exili. El president Puigdemont a Alemanya, la Clara Ponsatí a Escòcia, els que són a Bèlgica, en Comín, la Meritxell Serret, el conseller Puig, i els que són a Suïssa, l'Anna Gabriel i la Marta Rovira. Hem de dir els seus noms cada vegada perquè els han volgut tancar, els han volgut fer fora, perquè precisament van complir amb el que el poble els hi va demanar. Van complir amb donar la veu al poble que poguéssim dir què volíem ser. Per això cada vegada hem de dir els seus noms, perquè no hem de permetre que s'esborrin. Vosaltres caminareu cap amb ells per agrair-los el que han fet, i el que han fet, i pel que vosaltres caminareu, no és per una bandera, no és per canviar una bandera per una altra, és per altres coses molt més importants, per fer el país lliure i digne que volem. El Tribunal Constitucional, de nou, acaba d'anul·lar una llei catalana, la llei que garantia la sanitat universal. Aquesta llei havia estat votada pel nostre Parlament i l'han anul·lat. Per això són a la presó, per això caminareu fins que són a la presó, perquè precisament aquest país pugui ser el que la seva ciutadania voti i el que la seva ciutadania decideixi. Aquest és i serà un país d'homes i dones lliures. Visca la terra! Bé, i tot seguit escoltarem les paraules que ens vol dir la Montse Vilella, primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Reus pel PDeCAT. Montse. Moltes gràcies i molt benvinguts a totes i a tots. Els que heu vingut caminant o corrent i els que continuareu. Us hi diem nosaltres, les diferents regidores que estem avui aquí en representació dels grups que defensem la llibertat de Catalunya, aquells grups que tenim molt present l'1 d'octubre. Mireu, estem tristos. Ens aixequem sovint el dia de Sant Jordi, el divendres mateix, el dia de la Mare de Déu de Montserrat, el meu sant. Ens aixequem tristos perquè sabem que no hi som tots. Però a pesar d'això, volem fer gestos per demostrar a tothom que seguim units, vius, ferms i decidits. Aquesta caminada és un exemple d'això. I no tingueu cap dubte, no en tingueu cap, que els que estan a sota del Real i Estremera i dels que estan a l'exili ho tenen molt present. Ho viuen i els fa viure. Per això us he agafat algunes, he extret del Twitter d'ells algunes de les paraules que us han de fer veure que cada un dels passos que heu fet o que fareu, ells el viuen. Mireu si no, diu Jordi Cuixart, tanqueu els ulls, som aquí amb vosaltres, més units i amb més energia que mai. O Jordi Turull, el meu cos és a la presó, el meu cor a Catalunya. Estan al dia del que fem. La Dolors Bassa, la Carme Forcadell i el Raül Romeva en el Twitter ens donaven les gràcies per fer-los viure el dia de Sant Jordi. De ben segur un dia de Sant Jordi molt diferent per ells. Oriol Junqueras que ens anima. La marxa continua. Per la llibertat, el que faci falta. Segueixen, tot i estar empresonats, al servei del seu poble. Mireu com en Josep Rull, que utilitza les paraules de Salvador Espriu, fixant un tuit que diu: ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Els que avui camineu o correu, amb aquests petits o grans gestos, amb alegria i patiment, seguim amb la plena convicció que lluitem per la llibertat. La llibertat dels presos, la llibertat dels exiliats que volem que tornin, però sobretot la llibertat de Catalunya. Diu Jordi Sánchez, avui seré a Montserrat, amb els altres presos polítics, amb vosaltres. Llum als ulls, força al braç. Gràcies a tots, entre tots ho farem possible.
Bé, i per acabar aquests parlaments, us deixo amb dos de les persones de l'organització que també es volen dir les paraules. Ells són l'Assumpció i l'Esteve. Quan vulgueu. Bona tarda a tothom. Després d'aquests parlaments tan emotius i plens de contingut, en nom de l'organització, l'Esteve i jo us direm quatre paraules. Primer que tot, donar-vos les gràcies a tothom dels que esteu aquí i també als que no hi són i voldrien ser-hi. Agrair també el gran suport rebut per la gent de l'Assemblea, l'Assemblea de Reus i totes les territorials de l'ANC. També agrair a Òmnium, Òmnium Baix Camp, els CDRs, Xiquets de Reus, clubs esportius, etc. I com que no ens volem deixar ningú, repetir milers i milers de cops, gràcies, gràcies i gràcies. Sense el suport de molta i molta gent, això no seria possible. Ens necessitem mútuament. Aquesta marxa de 200 quilòmetres és la marxa més gran feta a Catalunya. L'hem organitzat per un motiu molt clar, per reclamar la llibertat de les nostres preses i presos polítics, pels exiliats i exiliades, per la llibertat d'expressió, llibertat d'opinió, llibertat d'associació, llibertat de manifestació i... Per aquest motiu, vosaltres, tots vosaltres, esteu aquí. I estem aquí amb el nostre tarannà pacífic que ens caracteritza. El camí és llarg, però no afluixarem. Amb el granet d'esforç, perseverança i entusiasme de tots i totes vosaltres, aconseguirem les nostres fites de llibertat i república. I acabo amb les paraules del president Puigdemont, que és... el tram que ens toca aquí a Reus. Ell ens diu, els enemics de la llibertat són poderosos, però les persones lliures ho som encara més. Seguim! Visca la República Catalana! Llibertat, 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 llibertat. La llibertat és un dret que els catalans ens estan privant mica en mica i no podem permetre que es vulnerin els nostres drets i que mai passi res. Llibertat d'expressió, mecànics, pallassos, rapers, tuitaires, alcaldes i regidors i tota la gent que està sent atacada per dir o defensar els seus ideals. Teniu tot el nostre suport. El dia 1 d'octubre, molts pobles per on hem passat varen ser atacats d'una forma salvatge. I aquests dies s'han volcat a ajudar-nos d'una forma bestial. Que no s'equivoquin, cada cop que ens donen ens fan més forts. President Puigdemont i govern legítim de la Generalitat de Catalunya, no defalliu, perquè nosaltres no defallim. A tots els familiars de les preses i presos polítics i exiliats, dir-vos que us portem cada dia en el nostre cor. Els carrers i els camins seran sempre nostres. Visca la llibertat i visca la República Catalana! Bé, i ara, mentre els Xiquets de Reus ens faran el seu pilar, jo us voldria demanar a tots i a totes, com el que som, tots junts, com el que som, un sol poble, cantonem el nostre himne nacional. Canteu-lo, sisplau, amb tota l'ànima, perquè estic segur que arribarà a totes les presons de l'Estat espanyol, estic segur que arribarà a Brussel·les, que arribarà a Escòcia, que arribarà a Suïssa... que arribarà a Alemanya. I estic segur que aquest cant nostre els serà de gran ajuda i de gran escalf. Així doncs, des de Reus, per Catalunya, pels nostres polítics, cantem, sisplau, els Segadors. Oh,
Visca Catalunya! Visca Catalunya! I ara els xiquets ens fan el Pilar. Els xiquets de Reus fan la seva actuació. Moltíssimes gràcies. I ara sí, ara tots els corredors, tots els atletes, tots els caminadors i caminadores, si us plau, aneu-se situant a on hi ha l'ajuntament, on hi ha l'edifici de l'ajuntament per prendre la sortida. Davant d'ells, el primer serà el Jordi Perelló, el mecànic de Reus, que obrirà aquest tram, aquesta caminada que començarà ara mateix. Així doncs, corredors, caminants, situeu-se, sisplau, on hi ha la pancarta de llibertat de presos polítics davant de l'edifici de l'Ajuntament de Reus. Així doncs, comença en aquest moment el tram que va d'aquí de Reus a Villallonga i a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per la vostra assistència.